uns serveis mínims per sota, no, del 50% provoquen greus afectacions. El 50% dona un adequat equilibri entre l'exercici del legítim dret a vaga i el dret a la mobilitat de la ciutadania. No entenem aquest canvi de criteri, no, en el que respecta a les vagues de metro de TMB, no, i per això doncs impugnarem els serveis mínims.